Shalom, en aquest vídeo tocarem un tema que s'aparta una mica del que hem vist fins ara. Fins ara hem parlat de què és la vida jueva, també el concepte de Torà, també la idea de l'ètica dels pares, del Pirkei Avot, i en aquesta ocasió parlarem del concepte de llibertat i com evoluciona aquesta idea al llarg de la vida d'una persona. Segons la idea gentil, un infant és lliure i un adult no és lliure perquè està lligat a prejudicis i a condicions de contorn que li han anat inculcant al llarg de la seva educació. Doncs bé, la idea jueva és exactament l'oposada, la contrària. En realitat, segons el concepte jueu, l'infant és esclau i l'adult és lliure. L'infant és esclau de la seva instintivitat, de les seves passions, de les seves tendències primàries i animals. Per què? Perquè ell fa o ell li demana a fer als seus pares allò que li ve de gust en cada moment sense processar-ho intel·lectualment, perquè evidentment la part intel·lectual encara no la té desenvolupada. En canvi, l'adult és lliure perquè ja té incorporats els conceptes ètics i morals en la seva psique i a partir d'aquests conceptes els pot elaborar i els pot processar per tal de decidir quin curs d'acció seguir en cada moment. I, eventualment, si les seves decisions són correctes, prendrà les decisions correctes i serà plenament lliure. Així doncs, com podem veure, l'infant encara no és lliure i l'adult jueu, en ple ús de les condicions que li dona la Torà, l'Alahà i l'ètica dels pares, el seny del poble, ja és lliure. Shalom.